Què és l'excel·lència en la recerca? L'excel·lència és marcar-se objectius i una estratègia per aconseguir els reptes més ambiciosos. L'Associació contra el Càncer i l'IRB Barcelona compartim un mateix repte: augmentar la supervivència dels pacients de càncer. L'excel·lència és esforçar-se al màxim per arribar fins al final i convertir-se en un referent per als altres. Per això, treballem cada dia perquè la recerca millori la qualitat de vida de les persones amb càncer. L'excel·lència és sumar forces amb els millors. L'Associació contra el Càncer impulsa l'excel·lència de l'IRB Barcelona amb 2 milions d'euros durant els pròxims 4 anys per investigar la metàstasi, responsable del 90% de les morts causades pel càncer. L'excel·lència és triar sempre el millor i cuidar tots els detalls. El programa Excel·lència AECC Metàstasi compta amb investigadors de talla mundial i amb la tecnologia punta, imprescindibles per poder abordar aquest repte. Per fer front al càncer, recerca d'excel·lència.